Els sindicats fan balanç d'un any que acabem de tancar i que ha tingut llums i ombres a nivell comarcal. El tancament de la Mali ha estat, sens dubte, un dels titulars en matèria laboral. També la nova reforma laboral, que en positiu ha permès augmentar la contractació indefinida. Els sindicats majoritaris a la comarca assenyalen ara la guerra d'Ucraïna, la crisi energètica i la inflació com a elements encara preocupants i que cal tenir molt en compte. El 2023 passa per la reactivació del sector industrial i en un treball conjunt per tal que el talent no marxi de la comarca. La reforma laboral molt esperada va fer augmentar a Catalunya la contractació indefinida fins un 250% i millorar també la qualitat de l'ocupació. Aquest és un dels factors que, segons Comissions Obreres, ha permès millorar l'activitat econòmica tant al país com a la comarca durant el 2022. El sindicat assegura que la nova reforma laboral ha permès finalment reduir la temporalitat i la precarització dels llocs de treball, però queda feina per fer aquest 2023. Hem consolidat aquesta reforma laboral perquè, sobretot, en temes de parcialitat, en temes de precarietat, en temes d'igualtat salarial també, doncs afrontéssim que la creació de llocs de treball es feia amb contractes indefinits i no temporals. Bueno, és la línia a treballar. Jo crec que encara el mercat de treball necessita reformes més potents, més dràstiques, però aquells que també pronosticaven que contractar indefinidament i que això seria el final de l'economia, juntament amb l'increment, recordo, del salari mínim, que estem en línia de pujar-ho per sobre, com ara està, dels 1.000 euros, jo crec que ni ha acabat en l'economia, s'han continuat fent llocs de treball. Segons Comissions Obreres, la pandèmia i la guerra d'Ucraïna no han permès millorar tant com es voldria la situació econòmica, complicada especialment per la classe treballadora. Tots aquests inputs de fora també ens afecten enormement. Ho hem vist sobretot en el preu de l'energia, amb els combustibles, amb tota la inflació que tenim en aquests moments, que han devaluat els salaris enormement, i per tant totes aquestes onades fan moure la nostra petita barca comarcal en aquest aspecte. Comissions Obreres assegura que el Garraf continua tenint mancances, com ara l'estacionalitat de la seva activitat i, en conseqüència, la dificultat de generar nous llocs de treball. El sindicat reclama ajuts i mesures a les administracions i una feina conjunta per dinamitzar econòmicament la comarca. No generem els llocs de treball per la nostra població i, per tant, aquesta població ha de treballar fora, expulsem talent, no generem llocs de treball, continuem siguent una comarca ni tan sols turística, molt menys industrial, ni tampoc abocada a la construcció, som residencials, això comporta molts problemes. Haurem de treballar conjuntament amb les administracions i amb els empresaris de com generem llocs de treball, com els emprenedors poden tenir oportunitats i com reclamem també a la Generalitat que a les empreses es puguin instal·lar al nostre territori.